OMIE, Oficina Municipal de la Iniciativa Emprenedora. Oferim un servei integral d'assessorament i suport a l'emprenedoria amb els objectius de fomentar la cultura emprenedora, la creació d'empreses i ocupació, juntament amb la cerca de fons de finançament i posicionar Elx com a ciutat de negocis. Pues yo estaba buscando asesoramiento de algún tipo, de cómo darme de alta, de qué pasos necesito, qué requisitos necesitaba. Y de esta forma llegué a las oficinas de Elche Emprende, que ofrecen asesoramiento a cualquier persona que quiera iniciar un nuevo negocio.